Va, Jo vaig estudiar dret, jo vaig acabar la carrera, vaig opositar a secretari judicial, quan vaig donar compte que això no era per a mi perquè obria els apunts i em ficava a plorar, veus? m'ho vaig deixar, vaig treballar de procuradora als tribunals, trobava que no m'omplia, també m'ho vaig deixar, vaig opositar a inspector de Policia Nacional, vaig tindre una lesió de genoll i vaig dir crec que això són senyals de que no és el camí, de que ja està bé les oposicions i clar, a mi m'agradava molt viatjar, de fet m'agrada encara, i jo, inclús opositant i tot, tenia un blog de viatges i jo escrivia en el blog de viatges. I clar, en aquest moment vaig dir per què no puc treballar del que m'agrada de veres, perquè deia, jo vull un treball que em permetisca viatjar. I al final vaig dir, quina és la perspectiva que estic fent? I que et farà feliç. Clar. Que no ho eres abans. Sí, perquè ho feia molt bé el meu treball que feia de procuradora, però com no m'ompli, i vaig ser una oportunitat en una agència de viatges, em van fer una entrevista, em van dir cap a dins, no ves del sector, i vaig canviar radicalment, i a partir d'ahir els viatges,